La setmana que ve farà un mes que va començar aquest curs 2021-2022. Avui en volem parlar amb la portaveu d'USTEC a les comarques gironines, la Glòria Polls, benvinguda. Hola, bona tarda. Primer de tot, quin balanç feu d'aquest mes de curs ja? Bé, doncs hem començat un curs amb esperança de normalitat, però encara amb assignatures pendents pel que fa a incerteses derivades encara d'aquesta pandèmia que no hem pogut deixar enrere, malauradament. Celebrem per damunt de tot que es vetlli per aquesta presencialitat a les aules, una presencialitat que hem cregut sempre necessària que es pugui mantenir, però que es pugui mantenir amb les mesures i els recursos necessaris per poder organitzar l'escolarització i prevenir possibles contagis i una possible sisena onada doncs, que pugui venir. Hem d'estar preparats. La pandèmia, en principi, ens hauria d'haver ensenyat coses bones, coses que vinguessin per quedar-se, aquesta implementació de recursos que fossin estructurals, no que fossin temporals perquè estem patint una pandèmia. I el que sí que demanàvem era que aquesta reducció de ràtios que ens van veure obligats a mantenir o haver de reorganitzar les aules per mantenir els grups bombolla, que es poguessin quedar. Una reducció de ràtios que veiem que aquest any hem tornat a les ràtios que teníem abans de la pandèmia, per tant, tornem a tenir aules molt massificades. És evident que quan redueixes ràtios vol dir que has d'implementar personal, una implementació de personal que l'any passat no es va poder fer, malgrat teníem grups més reduïts, i això va anar en detriment de les especialitats, unes especialitats que van haver d'assumir tutors, especialistes que van haver de fer tutoria, i la qualitat educativa se'n va ressentir. Per tant, aquest curs tornem a tenir unes ràtios elevades, unes aules massificades, i aquest increment de personal que, malgrat tinguem aquests reforços Covid que s'han mantingut de l'any passat, hem de tenir en compte que són reforços Covid que venen finançats amb fons europeus. Uns fons europeus que quan aquests diners s'acabin, ja no hi siguin, aquestes plantilles es reduiran i veurem què passa a dintre dels centres educatius. Si ens remetem les retallades d'abans del 2010, a partir del 2010, veiem que encara tenim un dèficit acumulat de 172 docents respecte a la ràtio alumne-professor del 2009, malgrat aquests reforços Covid que ens han augmentat. Tenim encara un dèficit de 172 docents, és molt. Veiem que malgrat hagin passat els anys i malgrat tinguem aquests reforços Covid, encara tenim aquest dèficit. Si traiem els reforços Covid que hem tingut, que tenim de dotació, tindríem que s'enfila aquest dèficit a 452 professionals. Per tant, la qualitat educativa se'n ressenteix i en qualsevol cas hem de mirar que això es pugui revertir. Igual que el departament es havia compromès el 2017 a través d'un conveni que vam signar, que a 1 de setembre hi hauria tot el personal a les aules. A 1 de setembre ens vam trobar que encara hi havia centres educatius que els hi faltava algun especialista, els hi faltava algun tutor. Per tant, demanem que això, que aquest compromís que el departament doncs, es havia compromès a fer, que es pugui mantenir. El passat 2020, quan va esclatar la pandèmia i es va tendir a la digitalització de molts sectors, una part també de l'ensenyament, el departament va dir que les escoles estarien preparades per si mai tornava a passar. El mateix 2020 ja es va veure que no, perquè els ordinadors en molts indrets no havien arribat. Aquest 2021, en principi, no ha de passar res perquè la presencialitat està garantida amb la vacunació del professorat i també la major vacunació dels alumnes a partir de 12 anys. Però s'han fet els deures en matèria de digitalització per si torna a passar alguna cosa similar? Encara falta feina per fer, no s'han fet tots els deures que s'havien de fer i no tenim garantit que no s'hagin de confinar alumnes. És a dir, ara com ara tenim grups confinats, tenim centres que tenen algun grup confinat, això vol dir que els alumnes han de rebre doncs, la formació a través de les eines digitals. Sí que és veritat que tots aquests alumnes que estan confinats, encara el protocol no deixa massa clar
quin tipus de formació rebran, si serà formació simultània quan el docent estigui fent la classe dintre de l'aula, si tindrem les eines que pertoquen per poder tenir una formació adient i que la connectivitat sigui la que pertoca, i en qualsevol cas hem de preservar, doncs, o fer que aquests alumnes més vulnerables, no, d'entorns vulnerables, doncs, puguin tenir les eines adients per poder-se connectar i, evidentment, no, que l'escletxa digital no sigui tan gran com la que vam percebre el curs passat. Al llarg dels darrers anys, amb la baixada de la natalitat, s'han tocat alguns grups, s'han amenaçat alguns grups de P3, sobretot, que han perdut línies. En el cas concret del Baix Empordà, hem tingut casos a la Bisbal, hem tingut casos a Palamós, hem tingut casos a Sant Feliu de Guíxols. Una de les demandes és que, malgrat que baixi aquesta natalitat, que s'aprofiti això perquè les ràtios, doncs, siguin més petites. En aquest sentit, el departament està per això, o al contrari, està per mantenir aquestes ràtios i tancar els grups si baixa la natalitat? A veure, això és una demanda que venim fent des de fa molt de temps, però és una demanda que reverteix en qualitat educativa. És a dir, tots sabem, els docents sabem, que la qualitat educativa rau quan tu pots fer una atenció individualitzada en l'alumne. I l'atenció individualitzada parteix de que quan tens menys alumnes a dintre d'una aula, doncs es garanteix aquesta atenció. Val? La davallada demogràfica, evidentment, hauria de servir per poder reduir ràtios i poder-se mantenir totes les línies que hi ha en un centre educatiu per poder garantir això, aquesta qualitat educativa que es mereixen els nostres alumnes i també el benestar dels docents. És a dir, quan un docent pot fer bé la seva feina, el nivell de frustració baixa i treballes molt més a gust. Això tots ho sabem. Al Baix Empordà es perden línies, hi ha una davallada demogràfica i el departament, en depèn de quins municipis, ja té previst de fer tancaments de línies rotatius. És a dir, toca un any en una escola, l'altre any tocarà en una altra, independentment de la matrícula que hagi tingut o de la preinscripció que hagi tingut aquest centre. Per tant, sí que és una demanda que nosaltres seguim fent, una demanda de què? El que deia abans, la pandèmia ens hauria d'haver ensenyat que la reducció de ràtios garanteix qualitat educativa, garanteix atenció individualitzada i que, per tant, la davallada demogràfica hauria d'anar per aquí. Pel que fa a aquestes previsions que fan tancar o no línies de P3, des dels ajuntaments, sobretot de costa, posen damunt la taula la matrícula viva, que és aquesta matrícula que no està prevista inicialment i que al llarg de l'any, doncs, es va incorporant en el curs i fa que, en principi, una escola que tenia unes ràtios determinades vegi com, al llarg del curs, aquesta ràtio vagi augmentant. Aquest també és un problema? Exacte. La matrícula viva actualment és molt viva, no? Mai millor dit. Tenim que quan comencem el setembre no sabem amb quants alumnes acabarem el mes de juny. Val? I això és un greuge per als centres que, sobretot al Baix Empordà, que tenim una complexitat d'alumnat, hi ha un alumnat molt divers i que requereix de molta atenció. Llavors, quan aquest alumnat i el grup de dintre l'aula va variant i es va modificant, això va en detriment també del bon fer, de la tasca pedagògica que s'està fent a dintre d'aquella aula i a dintre del centre en concret. Sí que és un problema que tenim i tant, i el tenim al Baix Empordà, però el tenim a tota la província de Girona. La matrícula viva hi és i hem de tenir en compte que en qualsevol cas hem d'estar preparats per atendre aquest alumne divers que ve nou i que s'incorpora de nou a les aules i que els recursos hi han de ser. En matèria d'infraestructures, tenim dos punts calents des de fa molts anys. Un és l'escola de Vall-llobrega i l'altre és l'escola de Verges. L'escola de Vall-llobrega fa molts anys que està en barracons. S'ha demanat moltes vegades, doncs, de fer un centre educatiu nou. Sembla ara, doncs, que hi ha un projecte previst i una inversió de 2 milions d'euros. I en el cas de l'escola de Verges, és una escola que està, la comunitat educativa es queixa que està obsoleta. De fet, l'hem pogut visitar i realment, doncs, la sala de professors està en un passadís, els alumnes no hi queben, han hagut d'agafar, doncs, edificis municipals al costat de l'escola precisament perquè no hi queben. L'any fa 2 anys hi va haver problemes també amb la infraestructura i, malgrat les mobilitzacions que hi van haver fa 2 anys, en aquest cas, segueixen igual, es queixen.
Sí, està clar. Mira, som el servei territorial amb més barracons. És a dir, tenim 290 barracons en 98 escoles. El que això genera és, primer de tot, una despesa econòmica innecessària, perquè amb els diners de lloguer d'aquests barracons es podrien destinar per invertir en fer edificis nous, i en qualsevol cas el manteniment d'aquests barracons també s'ha de procurar que es pugui mantenir. En el cas de l'escola de Verges, s'ha convertit en un institut escola. Tenim una escola massificada, que venen alumnes de l'entorn de Verges, i en qualsevol cas, evidentment, qualsevol proposta d'escola nova, encara que sigui petita, de reobertura d'una escola rural, encara que hi hagi pocs alumnes, genera llocs de treball, genera facilitat per les famílies i pels alumnes d'aquell municipi. És a dir, una escola en un municipi dona vida al municipi. Per tant, això reclamem i demanem que qualsevol proposta d'escola nova, d'escola en un poble petit, que es pugui reobrir, i tant, que s'obri. I el que dèiem abans, com que hi ha davallada demogràfica, el departament no sé si té massa interès en poder crear escoles noves, en poder obrir escoles noves. L'escola de Vall-llobrega, el 2017, en principi ja s'havia de fer tot el projecte de licitació. És una escola que ha tingut 3 projectes d'obra i que en principi van començar a mirar el terreny per poder edificar l'escola. Amb la pandèmia, evidentment, tot això s'ha anat alentint, i amb la crisi també s'ha anat alentint. És una escola que és molt curiós, perquè l'altre dia parlava amb un alumne que va començar P3 i ara aquest noi anirà a treballar a fer de mestre, de docent en aquesta escola, i encara estan en barracons. És a dir, ell va començar l'escolaritat en barracons i anirà a fer de mestre en barracons a Vall-llobrega. Per tant, sí que és un tema que està sobre la taula, que és un tema urgent, que el departament ha de creure que els barracons s'han d'anar reduint i que, en qualsevol cas, la despesa econòmica que això genera es pot reinvertir en edificis nous. Un altre conflicte del qual ens vam fer ressò era el de l'Escola d'Educació Especial dels Àngels. Si recorden, doncs, la comunitat educativa es queixava de que hi havia poc professorat, entre d'altres mancances. Aquella protesta que es va fer ha tingut resposta? Ha tingut resposta, però no el 100%. És a dir, l'Escola d'Educació Especial dels Àngels, hem de tenir en compte que és l'escola de referència de la comarca. Per tant, hi arriben alumnes de tota la comarca i es fa una feina ingent. Els docents, el personal d'atenció educativa, fa una feina espectacular en aquesta escola. I us en recordeu que no només demanàvem els docents que faltaven, sinó que també hi havia un problema de manteniment, que no sabíem exactament a qui pertocava, a nivell institucional, a veure a qui pertanyia, no?, el manteniment, si Generalitat, si Ajuntaments, i una mica es anaven passant la pilota, així mal dit, entre uns i altres. A dia d'avui han dotat el centre amb 4 docents, dels 5,5 que faltaven, però 2 dels quals són reforç Covid i 2 són en plantilla. Per tant, encara faltaria un docent i mig per cobrir. I de personal laboral tenim que tenen 3 reforços Covid i encara els hi falta un docent d'audició i llenguatge. Què vol dir això? Que al faltar el docent d'audició i llenguatge, aquests alumnes perden la beca que tenen de logopèdia. Els alumnes que han de rebre logopèdia, doncs, venen becats i, per tant, com que no hi ha l'especialista, perden aquesta beca. Hi ha un altre greuge aquí, que és que els 5 docents que són de reforç Covid, com he comentat abans, són docents finançats amb fons europeus, que veurem l'any que ve què passarà amb aquests diners, si són, si no hi són, i amb aquests docents què acabarà passant. I ja per acabar, no només en matèria educativa, sinó en molts altres serveis públics, s'arrosseguen les retallades que van venir després de la crisi financera del 2008. Ens hem fet ressò de diverses protestes en el món sanitari, en el món educatiu. Passats tots aquests anys, més de 10 anys, hem tornat al 2007 o encara patim aquelles retallades? Patim les retallades, i tant. Ho he comentat abans. Tenim un dèficit de 172 docents encara, mantenint els reforços Covid, eh? Veurem què passa. Tenim problemes de manteniment a les escoles, ens falta personal a les aules, hi ha unes retallades que realment són preocupants, i són preocupants perquè els nostres alumnes
són els ciutadans del futur. Per tant, si es creu en educació i si es creu que l'educació és important per formar futurs ciutadans, s'ha d'invertir en educació. Per tant, és imminent que el departament, que el govern destini el pressupost que pertoca a educació si volem tenir ciutadans ben formats. Doncs, Glòria Polls, portaveu d'USTEC a les Comarques Gironines, moltes gràcies per haver vingut a Televisió Costa Brava i moltes gràcies també per la vostra atenció. A reveure.